Avui farem un pollastre sencer al forn d'una manera molt fàcil. Necessitem un pollastre sencer no massa gran, romaní, farigola, llorell, llimona, poma, sal, oli, pebre i paper d'alumini, i patates i cebes per acompanyar. Amb el pollastre ben net posem força sal i pebre a l'interior. Omplim l'interior amb les herbes, la poma tallada i la llimona. Tanquem el forat amb un parell d'escuradents. Posant una safata que pugui anar al forn el paper d'alumini suficient per poder embolicar el pollastre. Col·loquem el pollastre a sobre i l'amanim amb sal, pebre i unes llengües. Preparem una bossa amb aquest paper d'alumini i la tanquem. Farem uns foradets petits perquè pugui sortir el vapor. Podem embolicar també unes patates i unes cebes per poder aprofitar el forn. Ho fem coure al forn preescalfat dalt i baix, uns 200 graus, unes 2 hores. Una hora aproximada per quilo de pollastre. Passades 2 hores, destapem el pollastre i el reguem amb el suc de cocció. El posem novament al forn, ara ventilat a 180 graus, uns 30 minuts, fins que la pell quedi ben torradeta. Fem reduir el líquid de cocció en una paella, així queda més gustós. Fet d'aquesta manera, queda la pell cruixent, la carn tendra i gens greixós. El servirem sencer o trossejat amb all i oli i el líquid de cocció. Escriu-me als comentaris si tu també el fas d'aquesta manera. Adéu i fins aviat!